que per a mi té més mèrit l'abans inclús que el després de les partides. Que l'abans sempre està el jalear, que és un verb que s'utilitza molt en pilota que no se gasta tant en la resta del dia a dia, però el jalear en el vestidor. Jo vull que me confirmes si és certa la història de Pere Roc en Guadassuar, que va arribar tard. Són semifinals del mà a mà, partida de semifinals en Guadassuar, i Pere Roc arriba tard perquè se li va estropear el cotxe de camí de la Nucia a Guadassuar i arriba en el temps justet al vestidor. A mi el que m'han dit és que Pere Roc va entrar en el vestidor i Pujol li va dir algo així com estava assustat, pensava que no venies. I Pere Roc li va contestar no, home, no, és una semifinal, estava dormint en un hotel perquè m'he concentrat i he vingut des de l'hotel i he vingut a última hora. És algo així com va passar? Després en la partida se van tirar a matar la pilota. Pues mira, no m'havien contat d'aquesta versió. No m'havien contat d'aquesta versió. Sí que és de veres que Pere Roc vingui en la mà arreglar i pot ser que li diguera la broma eixa de no has vingut, que tenies por. Això pot ser que sí. El que sí que m'havien contat a mi i me va saber ja fatal va ser que després de la partida se li trencà el cotxe. I estigué encara 2 hores més allà en el trinquet. I jo digui, hòstia, tio, o sea, damunt de palmar que te se trenque el cotxe, saps? Que vull dir, i Pere Roc és amic meu i m'educ molt bé de puta mare en ell, saps? Però que hasta dius, hòstia, tio, que mala sort, joder. ¿Sabes? Pero me habían contado esa versión. No sabía que era esa, pero la broma seguro. No te va a dir, no te va a dir que había arribat tard per el cotxe. No t'ho va dir. No. O pot ser que se li trencara antes i després ja seria. Ell va tindre un problema en el cotxe antes i després se va fer la mà en la carretera. Pues això no m'ho va contar. I son pare el va replegar i el va dur a Guadassuar i va arribar justet a la partida. Pues això no m'ho va contar. No t'ho va contar. No m'ho va contar. Són coses que passen dins d'un vestidor antes d'una semifinal del mà a mà. Pensava que... En les nervis a plor de pell. N'hi ha molts jugadors que arriben... Molts jugadors no, però en partides com semifinals, finals i això, s'arreglen la mà en casa i venen la mà i arreglar el trinquet. Jo no, jo soc d'arreglar-me la mà allí perquè te se pot trencar el cotxe. Entonces vaig en tranquil·litat per si passa alguna cosa. Què et va dir ton pare quan vas guanyar la Feninde? Pues mira, mon pare i... és que mon pare i jo tenim algo en comú i és que som els dos prou secs. Som prou secs i prou xelats i no som els dos a veritat de mostrar molt els sentiments, però en si quan t'acaba me dona l'enhorabona com si me la donara enhorabona, tal igual, o sea, bueno, ja has descansat, no sé què, ja em fa deixar de patir, tal igual, però bueno, sí que és de veres que bueno, el dia següent quan se juntem o dinem junts sempre tenim una conversa distinguda sobre el tema de la partida, com ha sigut, i ja li veus una risa en la cara. Però sí que és de veres que després només acaba no és de... Però jo també soc aixina, jo tampoc soc soc molt efusiu. Yo creo que él tampoco quiere dar con la imagen de padre caldoso, me da a mí la sensación. No, és que no lo és. Claro. És que no lo és, és que no, mon pare no és molt de... Igual que jo, que tampoc soc molt de... Soc molt expressiu en les partides de pilota. La gent creu que tu eres més serio de lo que eres. Sí, serio sí. Expressiu soc poc. O sea, últimament, quan t'ha jugat contra Xiner, que Xiner és molt de tot el contrari, Xiner se puja per les parets, xilla, no? A la gent hi ha gent que li agrada, no? I no sé qui me preguntava, i tu per què no xilles? I jo dic, pues, perquè no tinc aquest caràcter. Dic, no soc de xillar, jo tinc una altra forma de jugar, jo porto les meves mogudes en el cap i la partida meua la porto ahí dins i ja està. És que si xilles pitjor per a mi me desconcentre. Aleshores, i això un poquet trasllada que acaba la partida, pues, s'abracem, molt content, tal igual, però en el moment en si no som molt efusius. Una vegada ja tota l'audiència de la ràdio a punt sap, Javi Pare, que eres un poquet sequet en aquest moment, segur que ma mare pot confirmar. Això sí, li has donat els millors consells que has pogut. Si pogueres reconèixer algun consell que li has donat per a jugar al teu fill. Sí, home, sobretot constància, serietat i sobretot, responsabilitat. Sí, això sempre li ho he dit. Si va a jugar i té el compromís d'anar a jugar, té que donar-ho tot. Això és la responsabilitat i el compromís. I això ho porta, ho complix. Alguna vegada he girat un poquet, però no, això ella ho recorda i jo estic molt satisfet perquè ho té ahí present i ja està. I millorar dia a dia. No s'acaba mai. Ara s'ha acabat el campionat
estem un poc en l'eufòria de la victòria, però ahir d'anar a jugar, i que anar al Callum, i el dilluns tornar a jugar, i és un altre dia, i és un dia darrere un altre. I això ho té apuntat i jo pues, estic orgullós. Jo crec que és el millor la millor lliçó que li podem donar, no? De quina forma tens interioritzat, decodificat aquest concepte de responsabilitat, Javi? Sí, jo la gent se pensa també que com un pare xota pilota és el que m'ha donat més consells a nivell tècnics o tàctics de com jugar, que també ho ha fet, però no ha sigut tant com la gent se pensa. O sea, no ha sigut tant el profe d'estar damunt del xiquet ensenyant-li tot el rato, no ha sigut així. Mon pare recorde que... I ha sigut una virtut, potser, deixar-te més llibertat per part seua? Sí, totalment, perquè saps què passa? Que al final al xiquet o al jugador li naix preguntar-li al pare quan necessita algo, escolta, perquè jo recorde que passi de jugar partits de quan era un xaval que perdia i tornava en calents en el cotxe, tu imagina't, claro, perds en Pedreguer, hora i pico cara a casa, cine mut en el cotxe, saps? Cine mut en el cotxe. Claro, i passes de que ton pare te diga, és que... Saps? Passes ixa etapa, que ixa etapa sol passar en tot això, que és que el pare se calfa perquè has fet una mala partida, passes a que jo arribo a un punt que li diria, escolta, què ha fet jo mal? Creus que ha fet el dau bé? Creus que m'ha ficat bé a rebot, tal i qual? I mon pare en aquest punt és exigent, és molt exigent. I sobre el tema del consell, recorda que quan anava a entrenar a l'escola de tecnificació, que anàvem a l'Eliana o anàvem al Politécnic, claro, mon pare invertia moltes hores i claro, t'agafen una edat en la qual pues, o te peles algun no era de pelar-me entrenes, però claro, els meus amics eixien de festa, jo volia eixir de festa, jugar a pilota i tot no pot ser, no? I una cosa sí que me deia, mon pare me deia, si te compromets en algo, tens que ser responsable i tens que complir en lo que fas. Dic, si no vols jugar a pilota, no jugues a pilota, però si te compromets en algo, tens que complir-ho. I això ha sigut algo que jo sí que m'ho he agafat molt seriosament en la meva vida esportiva. Yo tengo curiosidad. Javi conoce la relación que tengo yo con Vicente Alcina, que es, digamos, podemos decir su entrenador, no sé si llamarlo así, no sé qué nombre tiene en la pilota. Tengo curiosidad, hace 3 años, ¿por qué le llamaste a él para que empezara a entrenarte, a preparar las partidas? No sé si fue Bene, si fue tu padre quien te aconsejó o fue una cosa personal tuya. No, un poc... Ara mateix no recordo exactament qui és el que telefona aquí, però bueno, ja saps l'amistat que té Vicent i la relació que té tant amb mon pare com amb mi, però en aquest moment jo sabia que me feia falta... o sea, jo intentava en totes les àrees de treball, sempre intenté buscar-me algun professional en cada àmbit, perquè encara que jugues molta pilota sempre necessites millorar en lo que siga, però sempre necessites millorar. Entonces sempre intenté rodejar-me d'algú que me pugui aportar algo per ser encara millor jugador. I jo trobava que me feia falta alguna persona especialitzada òbviament en pilota, un entrenador, que en la pilota no n'hi ha entrenadors. O sea, es una cosa que a mí me sorprende mucho. Álvaro rompió con el tema de la preparación física y a partir de ahí todos sois superatletas, algunos con incluso 2 entrenadores, uno trabaja la fuerza, otra cosa, y a mí me alucina que la gente no tenga un entrenador técnico. Sí, és algo que és que en la pilota han passat de no tindre preparador físic a tindre preparador físic i ara no tenim entrenador. Perquè, i jo te puc dir ara mateixa que se necessiten ara entrenadors en la pilota. O sea, se necessiten entrenadors, algú que estigui al costat del jugador i que li pugui ensenyar. I Vicent, el que m'aporta és això, és ixa visió des de fora que jo en certs moments de les partides no la tinc. I crec que naix d'una forma de que crec que Vicent li proposa a mon pare o me proposa a mi, comença tot en l'individual. Diu, crec que s'apropava a l'individual i a Vicent li agrada. A Vicent li agrada estar en el sarao, encara que després en la final el veus que pareix que li vaig agafar un infarto, suat sencer, que va...
però que dius, també va passar, però és que li encanta i és super professional en això, saps? I va ser quan crec que coincideix que comença a treballar en Carlos i en Pau Monreal i me faltava algun aspecte tècnic i tàctic i entra Vicent Alsina i me dius, tu vols que t'ajude que estiga jo amb tu en l'individual? I jo dic, pues sí que m'agradaria. I és quan ja, pues, partides d'entrenament en canxa, ja ve, claro, damunt entrenen Pelayo, ho té al costat de casa i ve als entrenaments i així comença ja el lío. I 3 de 3. I 3 de 3, que això ho diu ell. Jo dic, eres Carleto Alsinotti. Li digui, eres Carleto Alsinotti. Dic, tens 3 Champions, tio. Ell ho diu, està poc content. Però sense puro, no? Sense puro, no. Com són les sessions d'entrenament amb ell? Com les teories? Al final una sessió d'entrenament d'enganxa no deixa de ser una repetició de colpechos o una partida. El que passa és que inclús en una pròpia partida que puc fer mà a mà pues repetís colpechos dins de la partida, o seqüències o estic fent el dau i Vicent sap els errors que sol cometre jo fent el dau i entonces ell me diu, pues ara tens que fer-la per així, 2 vegades per ahí encara t'una pa callar la careta, saps? Entonces repetint seqüències i són repeticions. Poden ser dins d'una partida o aïllat, algú que tira pilotes, llança pilotes, moltes pilotes seguides i va repetint sempre el mateix colpeig. Però el dia de la final de l'individual, precisament, Alsina comença en la galeria del 10 i després se fica en l'escala. Què te diuen aquests moments? Què te diuen el 10? I després se fica en la primera fila de l'escala que t'aconsella. Primer, me'n recorde vagament que te diu adelanta't i t'adelantes. Ara no. Què te diuen en aquest moment de la partida? Sí, mira, jo tinc... normalment sempre comença Vicent a la part del dau i a la part del rest tinc a Carlos i a Pau. Carlos i... Sobretot, Carlos, en Pau treballa més el tema de resistència, però en Carlos Castelló, Carlos me diu, jo físicament dic, te prepararé de puta mare, però de pilota jo no tinc ni puta idea. O sea, ell, però és que me pareix super raonable que des del primer moment te diga l'entrenador, o sea, el preparador físic, mira, jo te vaig a preparar, dic, i anirà al trinquet a veure't i te donaré l'aigua, dic, però no te vaig a dir com has de jugar. Dic, jo no sé de pilota, pese que ja porta un temps, sap de pilota, però no lo suficient com per a dir-me a mi com ha de jugar, no? I pues, per exemple, comença Vicent Alsina al dau, jo estic fent el dau i me repeteix conceptes que hem repetit en els entrenaments, com pugui ser, per exemple, conceptes del mà a mà. En el mà a mà no n'hi ha que tocar la paret quan se fa el dau. Està prohibidíssim tocar la paret. Regla número 1 del mano a mano. Son aixina, sí. És que, claro, el compte i pareix fàcil. Després tires a fer-ho, no tens que tocar paret. Encara que la pilota vagi un poc per el mig, fa més mal que si toques paret i tires. La pilota no pot tocar paret. Sempre té que anar, òbviament, si la fas pis o paret és la jugada perfecta, però no tens que tocar paret mai. Això m'ho repeteixo moltes vegades. Anar-me davant a l'aire i quan la juga a l'aire de volea, quan la resta marc, no alçar-la, no donar-li pilotes molt altes perquè li entra molta volea i te la pot tirar d'alt o donar-li la botibràs. Entonces això m'ho repeteix moltes vegades. I bueno, a la banda del dau solen ser això, a no ser que siguin jugades concretes que me puga corregir en algo, com alguna presa de decisió de dir, hòstia, pues m'encaré d'alt o no l'arribe i coses d'aixes que dir, si no la tens claríssima no t'encares d'alt. I al rest, la forma de restar, ell sempre me diu que vol que reste de mitad trinquet cap a la careta. Claro, això és la resta perfecta. O sea, tu estàs al nou, te ve la pilota de cara, donar-li la mà i fer-la de mitad trinquet cap a la careta és molt difícil de fer. És molt difícil de fer. Què passa? Que si te corre massa la mà, se'n va dalt de l'escala i te la poden tirar dalt. Claro. ¿Vale? Entonces... No contestó també, no contestó. Claro. Al final no va a estar content, Contar-ho puc contar-ho. Ara ja que fer-ho. Agarres la fulla y te vas al trinquet a repetir-ho. Claro, ¿sabes? ¿Y has visto muchas partidas en YouTube o donde sea de Álvaro, por ejemplo, que era en el mano a mano era espectacular?
que era un jugador que iba mucho para adelante al aire. Sí. ¿O no? Però no m'he fijado en ell, no m'he fixat en ell per a la meva forma de jugar del Mamà. És que, claro, al final Álvaro és esquerrà, però té... O sea, és zurdo i té totes les això del dao potentíssim, no? Però al final ell té la col·locació i la visió que té d'on està en el trinquet col·locat, sempre està col·locat perfectament en el trinquet. O sigui, això en ell sí que pots te pots traslladar a un altre jugador que no siga zurdo fixant-te en la col·locació que té ell en el trinquet. Això sí que he vist partits d'Álvaro, òbviament. Jo no vaig a preguntar-te si vas a fer els 11 d'Álvaro, que esto ara han preguntat no sé quantes voltes, però sí que Álvaro guanya el seu últim Mamà en... Pues 14 de Nadal. Bueno, més pressió encara. O 20. Més pressió encara. Crec que Álvaro guanya l'últim individual en 37 anys. Tu ara tens 30. Tu te veus guanyant individuals en 37 anys o 38 anys? No ho sé, jo ho veig molt complicat. A veure, és que n'hi ha jugadors que venen darrere, venen pegant molt. Però bueno, no ho sé, jo enguany m'ho veia difícil. Perquè veia que els xavals que venien per darrere, enguany, pues dius, ja enguany anaven a apretar moltíssim. I he vist que he sigut un jugador prou solvent, així que m'ho ha cregut més. O sigui, enguany m'ho ha cregut més. O sigui, a partir d'enguany estic més confiat, tinc més confiança. D'ahir als 37 anys, vamos. O sigui, és que soc una persona que sempre pense molt a curt termini. O sigui, me costa molt pensar a mig i llarg plaç, i més en la pilota. Me pots dir lo de les 37, que vols que te conteste ara, que te dic que sí. Ara te dic, claro, no, que Gustavo, me veo ganando con 37 anys i dic, pues claro. Gustavo va guardar, quan tinguem tots 7 anys més, vindrem altra volta i ho traurà Gustavo. Ojalà. De moment, cuidar-me, que me cuiden les lesions i estar jugant a un bon nivell. Això ja seria... Javi Pujol segon, tercera generació de pilotaris, son pare, son avi. Al pare li hem de dir en nom del poble valencià que gràcies pel fill que has tingut, que això és patrimoni de tots, i per atendre'ns en esta magnífica estona. Gràcies. Moltes gràcies a vosaltres, moltes gràcies. I a bene Vijuescas, el pare sant del trinquet, el cuiner de tantes generacions, el primer Pujol fan de tots, gràcies també per aquesta estona entranyable. Jo volia demanar-li només una cosa. Sí. No vull que guanye 7 més individuals, només vull que guanye el trio. Ha guanyat la Lliga, ha guanyat l'individual i ara vull que guanye la Copa. Colló, que pressió. No és pressió, simplement que guanyi 3. Ell el que vol és que el dilluns que anem a Castelló, que guanyi en Castelló. Perquè és que acaba l'individual i pugem al cotxe el dimecres i el primer que me diu és avui anem a guanyar, que ja no s'havia oblidat. O sigui, ell que compta hora 0 i arranquem el cotxe. I arranquem el cotxe cap allà. Bene Vijuescas. Bona Gràcies. nit. Molt bona nit. Bona nit. Bona nit. Duguem ja més d'una hora al costat de Pujol segon i ens resulta molt difícil trobar-li algun defecte. És l'esportista perfecte, però volem tractar de trobar-li ni que siga el seu costat més gamberro. Chiquilla! Julio Martínez, de Vilanesa, molt bona nit. Hola, bona nit. Què significa això de chiquilla i què té a veure amb Pujol? no sé. Bueno, la cançó la coneguem, evidentment. Sí, no sé, és una cançó que no sé, l'han tingut prou present quan no sé, anaven de festa o algo, i també hi ha una anècdota que va ser quan va guanyar, crec que va ser una lliga, val? Després varem anar a celebrar-ho per una volta per València i vam trobar a un músic de carrer que
feia totes les versions possibles en la guitarra, no? I tenim la cançoneta perquè que l'havíem escoltat una verbena i tal, i li va anomenar, i l'home, en una gràcia increïble, la va traure de seguida i tal, i va ser, no sé, és una curiositat. ¿Qué significa Julio Martínez para tú? ¿Qué vas despierto a estas horas, Jamberro? Bueno, Julio i jo som amics íntims de tota la vida, portem tota la vida junts, ens han passat mil històries, no? És el meu millor amic, els dos de menuts jugàvem a futbol junts, era un grandíssim porter de futbol i... Ai, gràcies que t'agradi. I a pilota també. A veure, nosaltres, és que, claro, han viscut de tot, fins avui en dia que nosaltres tenim una relació de... Se vegem totes les setmanes, avui estàvem dinant junts, vull dir-te que vamos, això és el meu millor amic, li conte moltes coses, li conte tot i tinc confiança plena en ell. I bueno, i els uneix molt la pilota, els dos som grandíssims aficionats, els dos hem anat tota la vida a veure partits de pilota, o sigui, que vull dir-te que damunt tenim moltes coses en comú. Què és el millor que té Pujol com a amic, Julio? Diria que he pogut comptar en ell per a qualsevol cosa, no? Tant en la figura de pilotari com sobretot en la d'amic. No sé, sempre, quan ha necessitat alguna cosa o tal, sempre ha estat ahí. Encara que sembla perfecte, imagine que, com tots, té els seus moments, té les seues ratxes, i no és una excepció, no? Com qualsevol. Oye, bueno, sí, el remat, encara que de vegades fa cops que no semblen massa humans, no? Quan juga a pilota té no sé això, moments més dolents o de no estar tan fi, però és normal, és una persona, no? I també coses del dia a dia que no són tan perfectes. Tan perfectes o tan sistemàtiques com se pot pensar. ¿Alguna que es pueda confesar? Sí, bueno, referent a sabatilles a l'hora d'anar a jugar, esparadrap, sí, coses així. Oblits. Anem a deixar-ho en oblit, casual. Però que ha sigut una vegada o dos, no? Sí, al mes. Sí, no. Jo no en tinc demones, dices, Jo no en tinc demones. Jo he jugat una partida en unes... En un 39, un 40 de peu. En un 42 de peu. Gastant un 46. Mare meva. I una partida sense lentilles, un fum de vegades sense lentilles, tio. Que m'anava ensenyant a la pilota per el trinquet. Un poc despiste. I partides en Pelayo i a les 3:30 de l'esprada a casa de Julio demanar-li esparadrap perquè ja no me'n quedava. Quina graduació tens? Quina graduació tens? Tinc poca. Bueno, 0,75 i 1,2. Bueno, ja... No, per a no veure la pilota. Sí. Ja no se veu, ja no se veu, imagina't sense lentilles, però sí, sóc un poc despiste. Prou, però bé. I, Julio, quines altres passions té el teu amic? Jo crec que una que ha dit que ens uneix amb un to i que no ha anomenat és la gastronomia, podríem dir. Que, no sé, als dos ens agrada molt el bon menjar i també cuinar, no? Que quan tenim oportunitat sempre ens muntem o dinar o sopar els amics i ens agrada fer-nos-la nosaltres. Tot un ritual d'alçar-se matí, anar al mercat central, fer una volteta per les parades, comprar, esmorzar y después fer el dinar o lo que siga. Pero eso, habiéndose criado al lado de Bene, eso es casi obligatorio, sí, vamos. Sí, claro, teníem bon mestre. En l'ADN. Sí. Quin és ese ritual del mercat? Quin és la teva especialitat? El que més t'agrada cuinar? No, jo, a veure, és un poc que nosaltres va molt unida a la pilota i la cuina, a la gastronomia. I és algo que nosaltres hem vist molt des de menús, ho han mamat molt de... Com diu Ferches, per eixa tradició, no? També, que de bene, de ritual, no? De excusa per a unir famílies, per a compartir
Un poc això, és l'esperit. Sí, jo crec que ha anat sempre tot el que estàvem comentant, al final una bona partida, ha acabat una partida de pilota i el debat o això sempre ha sigut al voltant d'una taula i tots donant el punt de vista, i això ho han vist Julio i jo des de menut en els nostres pares, en casa de Bene, en altres llocs, anant als trinquets per els pobles, no? Quan han pujat al País Basc a fer viatges, a veure partides, no? Ens ha unit molt la cuina i és una passió. Jo no és que... Julio sí que té molta mà per la cuina. Julio és bon cuiner. Jo me defenc per no morir-me de fam i jau. No, però al final, no sé, quan quedem i tal, s'encarreguem cadascú d'unes coses i provar. I sí que ens agrada alçar-se al matí, anar a comprar al mercat central, esmorzar, anar a casa a preparar-ho. O sea, ens agrada, és algo que ens apassiona i quan tenim lliure pues intentem fer-ho. Amb quin plat tens més mà? Bueno, podria fer-te un arrosset, podria... com jo en casa tinc encenc el foc i m'agrada en el foc, pues, si no comprem un trosset de carn o algun peix a la brasa. O sigui que vull dir, tot això, provem moltes coses, provem coses i de vegades experimentem, o sigui, sí, n'han fet moltes, n'han fet moltes. I més allà de la gastronomia, Xavi, quin tipus de música escolta Pujol II? Quines són les altres aficions? Música escolta de tot, escolta de tot, o sigui, puc escoltar des de, ja sé, música més de streaming que pugui haver, com te puc dir música en valencià, escolta de tot, ja te dic. No sé ara la llista musical, però de tot un poc. ¿Te has creído que por ser yo bueno puedes ir pisando por donde friego? ¿Crees que eres el sitio donde estoy cayendo? Pero con la misma que has venido te puedes ir yendo. Porque te advierto que me cansa, que hasta los tontos tenemos tope. Y esta vez voy a aceptar aunque sea de rebote. Porque te he perdonado, pero hasta los tontos tenemos tope. Y esta vez voy a aceptar aunque sea de rebote. Tú te has creído que por ser yo bueno puedes ir pisando por donde... Tangana amb Kiko Veneno, crec que també és un dels que més et motiven, no?, del panorama actual. Sí, ara per exemple, pues, m'agrada Zetangana. Crec que ve a València i me digué la meva nòvia d'anar al concert i no sé si podré anar. No caigues ahí. Però m'agrada Zetangana, me mola. Per què? Me mola. No, perquè més clara el toc este de rumba... Ja sé, no soc un expert en música, tio, però me mola, me'l fique per entrenar, però vamos, me fica Zetangana com me puc ficar a un altre grup, saps? Soc molt fan de Love Lesbian, també. Jo, ara que parleu de la Per cuina, exemple. claro, qualsevol que vaig al trinquet i veig a Pujol veurà un esportista, un superhome, vull dir, és un home, no sé quan me dices, però 1,90... No arriba. 1,80. Però físicament estàs fort, estàs musculat, és un jugador potent. Te demana molt això? T'exigís molt? Vull dir, te limites molt els dinars, els sopars, la cerveseta... T'exigís molt per a cuidar-te en el tema alimentari? Soc prou responsable en el tema del menjar, i mira que m'agrada anar de restaurant i m'agrada anar de sopar i m'agrada menjar bé, però sóc prou responsable en aquest sentit perquè sé que part del meu èxit me'l dec al meu físic i clar, me l'ha de cuidar, sí que és de veres que n'hi ha temporades que sí que me puc passar un poc més menjant, però jo, per exemple, no tinc problemes de... Temes de pes no tinc. Al final hi ha coses que són més agraïts que uns altres. Temes de pes no tinc, però jo crec que és perquè porto una dieta prou regular durant l'any, Soc prou serio. Yo ayer por la tarde-noche hablé con Vicente Alsina
y me contaba que Javi es muy responsable, muy disciplinado, y que al acabar la partida de Guadassuar le comentó, no volví a jugar hasta el lunes si no estoy equivocado, le comentó como si fuera un extra extraordinario que se iba a tomar un quinto. Sí, no, ja veure, i me'l veig molt a gust. El que passa és que n'hi ha vegades que acabe de jugar i, claro, i en el trinquet pues, no me sol fer una cervesa. Però si d'ahí se anem a sopar, no m'importa fer-me una cervesa abans de sopar. O sea, en això no tinc ningún problema. Joana, Óscar, Login, Javi, Sam... Cumplimos 25 años y en la Universidad Miguel Hernández de Elche hemos formado a más de 280.000 personas para conseguir sus sueños. Ahora tú también puedes. Somos una universidad pública con 4 campus y más de 75 grados y másteres oficiales. Somos la UMH, la universidad donde debes estar. Descúbrenos en umh.es. La tertulia de Línea de Fons. ¿A qué no sabes dónde he vuelto hoy? Donde solíamos gritar 10 años antes desde ahora sin edad. Aún vive el monstruo y aún no hay paz. Y en los bancos que escribimos de oscura sin pensar, todos los versos... Love of Lesbian. Et fa sentir, et fa vibrar. Ho estem notant, Puchol, és de veres, eh? Sí, estos me molen més, però bueno, ja te dic que al final la música a mi me serveix per a motivar-me, per a alegrar el dia i sí que és de veres que quan vaig al gimnàs me connecte el Bluetooth en l'altaveu i sempre manejo de la música, així que moltes vegades els fico ahí en el gym. Per cert, hem de fer un anunci. Puchol segon ens ha signat una camiseta i un anunci, és que a aquestes hores de la nit hem de dir les coses molt clares perquè alguns estan ja en altra dimensió i, atenció, este divendres la posarem en xarxes per a sortejar-la, ho anunciarem en xarxes per a que tot el món sàpiga què ha de fer per a participar en el sorteig de la camiseta de Pujol segon, el que serà, sens dubte, una relíquia per als amants de la pilota. Parlant d'amants de la pilota, en quin moment veus l'afició de la pilota i quina salut li veus a nivell d'afició? Pujol. Bueno, la pilota jo crec que ara està sofrint un canvi i crec que és el moment de ficar-se a dia. I sí que s'està treballant molt en ella, s'està treballant a nivell de base en els xiquets, en les escoles. Des de fa un parell d'anys o 3 anys entra la Fundació de Pilota, en la qual estem jugant tots els jugadors. S'ha fet una evolució, però encara s'ha de seguir treballant. S'ha de treballar encara en ella, n'hi ha que currar-se molt, tio, n'hi ha que currar-se cada partida com si fos una final. N'hi ha que treballar molt bé. La pilota deu estar més unida que mai, perquè, clar, com he dit, si la pilota ens un poquet i estem discutits, no podem anar avant en la vida. Jo crec que té que haver unió i entre tots s'ha de treballar per a que la pilota estiga unida i puguem evolucionar. Julio Martínez, quina és la teva mirada al respecte? Sí, no, coincidiré un poc en Javier, ¿no? El tema està patint un canvi tant a nivell professional com a nivell aficionat i s'ha de canviar un poc la mira i anar acompassant-ho conforme va i evolucionant la societat. No se poden quedar en fórmules antigues, no? I si volem que la cosa vagi bé i se revitalitzi, doncs cal aquesta unió que estava anomenant. Me mires a mi, Gustavo, vols que parle jo? Jo volia dir que esta és la part bonica de la pilota, tindre un campió com Javi. Pelayo no estava ple l'altre dia, també s'ha de dir, que jo és la primera volta de les 7 finals que ha anat, és la primera volta que no he vist Pelayo ple, però la part real és la del dimecres en Guadassuar,
que Guadassuar n'hi haurà igual 60 persones, 70 persones, però en Massamagrell igual n'hi ha 40, o el dilluns en Xeraco, una partida de raspall, pues, no sé si arribaran als 60, el cap de setmana más de lo mismo en els professionals. Esa és la realitat de la pilota professional a dia d'avui. I té més mèrit encara el que fa Pujol, perquè Pujol, com estava parlant Ben, Pujol va guanyar una final en el Pelayo ple, però és que va a Guadassuar i també ha de guanyar quan hi ha 40 persones. I va el divendres a Villamarchant i n'hi ha 30 i també ha de guanyar i ha de ser el millor. I això té molt de mèrit, perquè el normal és que es devinga un poc l'ànima als peus quan vas a un trinquet i hi ha 30 persones. Però això és la realitat que hi ha avui en el plata professional. I de l'altra banda està la pilota amateur i el món dels clubs, dels aficionats, de la base, que s'està fent una feina important, però que no té cap sentit que hi hagi desunió, que cada modalitat vagi un poc fent la guerra pel seu compte, que els clubs estiguen abandonats. Jo, ho sabeu, estic acompanyant a José Cabanes a Genoves II, que està fent, ha fet una candidatura potent per a la federació. No vaig a fer campanya, evidentment, perquè no toca, però jo estic d'acord amb Javi que per a mi el principal és que fa falta unió. La pilota té moltes coses bones, té molt de potencial, és un esport que qualsevol xica que tingui una pilota en la mà i jugue contra la paret és possible que s'enganxe, o xiqueta, però fa falta unió i això em sembla que és evident. Sí, jo crec que Pedro ha donat en la clau, no? I la veritat que jo recurriria a una frase que diu el mestre Rovellet, i és que la majoria de valencians i valencianes desconeixen el que és veritablement la pilota, no? Crec que hi ha que apropar-se a un trinquet i descobrir aquest món màgic, no? Que suposa que una persona, un home o una dona, li pegui a la baqueta i crea una emoció única, no? I així que hi ha que anar a un trinquet i entrar. I a mi este any m'ha passat amb diversos amics, es duia a veure a Pujol i varen quedar-se impactats, també per Pujol, no? Però sobretot per l'atmosfera que es vivia allí dins, que dient, això és el trinquet, això és com el tenis, però és que és nostre, ens pertany, i no ho conegam, per tant ja he conèixer. Pedro es más elegante que yo, no hace falta más que escucharlo, y yo sí que voy a hacer campaña. La pilota necesita una revolución, necesita gente valiente que le dé una vuelta a esto. Llevamos muchos años con lo mismo, con ligeros cambios, con falta de unidad, y yo creo que hace falta gente valiente que le dé una revolución. Es un deporte espectacular, con un potencial enorme, es nuestro deporte, y hay que ser valiente y apostar y dar un cambio, porque es que es lo que decimos, que vas a los trinquetes y se te quedan a pie. Julio Martínez, gràcies per la complicitat. Gràcies a vosaltres. I llarga vida a aquesta amistat. Vinga, bona nit. Perches, gràcies. Gràcies a vosaltres, Jaleo. Pedro Valero. Un plaer, com sempre. Tenim un gran campió. Jaime Roc, gràcies per contar-ho també. M'ha pena que s'acabi este programa. Està bo, gràcies a vosaltres. I llarga vida al nostre campió Pujol II. Gràcies, Javi, per esta estona i per ser com eres, com en 2015, quan vas agafar el telèfon a Pedro 2 dies abans de la final. Moltes gràcies a vosaltres i per este moment que el recordaré i ha sigut molt ameno, me l'ha passat molt bé. Vertical y transversal, justo al punto medio. Vertical y transversal, justo al punto medio.